pot venir l'Eugènia i nosaltres no podem anar al col·le, us proposem una activitat molt fàcil que podeu fer a casa amb els papas i les mames. What you can do is, as you have a lot of boxes, brushes, you can use them as if they were instruments, and we will explain you now how you can do it. Com pot ser l'activitat? Podeu col·locar les capses i les olles al terra, per exemple. I amb els utensilis que trobeu per poder picar, l'activitat consisteix que el papa o la mama ha de dir unes consignes, com per exemple... For example, you have to do it very strong. Or very big. Or very, very, very fast. Or slowly. També podeu fer la vostra banda musical i inventar-vos una cançó picant tot allò que vulgueu. Esperem que us hagi agradat molt aquesta activitat i volem veure els vostres vídeos de com ho feu. Fins demà, girafes! Tomorrow. Bye.